llamaba Olivera y no sé qué. ¿Y qué era? ¿Sicilia qué significaba? Figuera y Olivera. Eso, Figuera y Olivera. Sicilia, Sicomor, claro, ahora me recuerdo. Lo que es exactamente es Figuera, de Cicalea, de Psicosico, y tú el Psicòleg no saps això, en plan de llengua? Pues sí, té una... Jo tampoc. Si no ho sabeu, us ho explique. És l'etimologia de psicologia, o com han fixat el nom. Psicologia, la etimologia és ànima i cervell. Clar, Sirge. Però, com resulta que el grup consonant s'ha reduït a essa, un psicologia, i per tant diu psicologia, l'Acadèmia del Castellà, la Real Acadèmia es va plantejar d'assumir ja la reducció del grup. I grafia, doncs, ese nom. This theatre was built in the mid-19th century Però d'ahir and is psicologia, today an exceptionally rare example of an Italian theatre with modern supporting structures. Sí, això és el Palau Episcopal este, a la dreta. Teatre. la meitat del 800. És el teatre. I avui, en la seva funcionalitat, representa en Itàlia un raríssim exemple de teatre amb estructura portant línia. T'has vist que deia gent